sigui, materialment, què passa amb la nostra butxaca, què passa als nostres centres. La segona cosa que voldria dir és quina valoració fem d'aquesta situació i com la situem en el context social i polític. I la tercera, quina resposta volem donar. Respecte de com ens afecta, què està passant, com són les retallades. Sabeu, m'imagino, del decret llei prou, perquè això s'ha explicat unes quantes vegades, ja hem fet assemblees, s'ha informat. Sabeu perfectament que ha suposat una agressió molt forta als diners, al nostre sou, que és una de les coses elementals que els treballadors hem de defensar de les nostres condicions, la jornada laboral, el sou, les condicions laborals i els drets. O sigui, ataca un dels elements fonamentals de les nostres condicions laborals, que és el sou. Junt a això, hi ha el decret llei que deixa a l'atur la gent interina a juliol i agost, baixar de sou, se limiten drets a la reducció de jornada i a les baixes laborals. Junt a aquest decret que està publicat el 5 de gener, hi ha una sèrie de mesures complementàries que no estan en el decret, que ja també en bona mesura s'han comentat, que sí estan afectant. Unes són el retard en pagar diners als col·les, altres són el no cobrir totes les baixes, però de la darrera assemblea que farem així, ara han passat a la Conselleria a informar de noves mesures que no estan en el decret, que poden ser en un futur. Hi ha coses que ja estan en marxa, que ja estan aprovades, i altres que poden vindre. Sabeu que estem parlant de l'augment de jornada lectiva a 21 hores en secundària i la reducció de plantilles del cos de mestres, de primària i infantil. I ja són fets consumats, n'hi ha idees a mitjà plaç de més agressions que ja estan anunciades i per tant estem en un moment de lluita i d'enfrontament. Ho he contat molt ràpid, sabeu que després podem entrar més en detall, com afectarà els terceris. Jo us he passat la fulleta està dins de la fulleta que us he passat dins està una fulleta blava amb explicacions i taules de com ens afectarà segons la quantitat de triennis i sexennis que cada un té el percentatge de diners de sou que ha perdut respecte del poder. Quin percentatge de pèrdua de poder adquisitiu. Bé, això són les retallades en concret, però quina valoració fem? Almenys des de Comissions Obreres pensem, nosaltres situem això en el context de crisi econòmica i en el context d'agressió al conjunt de treballadors. Nosaltres defensem els serveis públics i és per això que les mobilitzacions unitàries diuen no a les retallades en serveis públics, depuració de responsabilitats en el Consell. Nosaltres defensem el nostre sou, evidentment, si algú li baixa el sou un 15% i no diu ai, no sé què passa, però també defensem l'escola pública i la sanitat pública com a drets fonamentals per al conjunt de la ciutadania, especialment dels treballadors i les treballadores. Per a nosaltres això és molt important, perquè és garantia de drets, perquè és per a tots, perquè és per a també qui més ho necessita, i ahí sí que hi ha un atac neoliberal, un atac conservador molt fort que hem d'enfrontar. Bé, això té més possibilitats de debat, o sigui, és un tema de fons greu. No ens té igual que en Espanya tinguem 5 milions ja de persones aturades i la pèrdua de drets socials, de drets laborals nostres i de drets socials del conjunt de la ciutadania és una situació molt greu i que afecta tota la societat. Per això el 21 de gener, en la manifestació a València, no hi havia només professorat i mestres, sinó hi havia moltes famílies. I per això el 26 de gener, a més dels treballadors de l'ensenyament i de la sanitat, hi havia moltíssima. Hem de guanyar-nos la ciutadania i jo pensem que per ahí va el tema, per ahí podem avançar. Això és la valoració, així també contava molt ràpidament, que després podem aprofundir. La qüestió és com afrontar la crisi econòmica. Si amb el sou dels treballadors hi ha reformes laborals que ja ens anuncia Mariano Rajoy, o si hi ha una altra manera d'afrontar la crisi que sigui més justa, més equilibrada, on qui més té hagi de pagar més. Aquest és el debat de fons i la situació de fons que a nosaltres, en el nostre terreny, ho estem patint d'esta manera. Quin enfrontament, quina resposta estem donant? D'entrada, en una proposta unitària dels 5 sindicats, en les nostres matisacions que tinguem de diferència, però crec que val la pena, és un moment d'unitat sindical
i d'unitat amb el conjunt de treballadors. I ja sabeu, n'hi ha dos nivells de mobilitzacions, aquelles que se fan als centres i aquelles que són col·lectives i que són multitudinàries, és a dir, les que tu fas al teu col·le o al teu insti d'un tancament o d'una concentració i les que podem fer. Sabeu que este dissabte hi ha marxes a l'aeroport de Castelló, a veure si troba algun avió, i també a l'Àgora, a Terra Mítica i a una Ciudad de la Luz, ¿no? Sí. Pues eso, esta proposta va eixir directament de les assemblees, en una assemblea com esta, en altres assemblees va eixir aquesta proposta, per tant sí que ens interessa la vostra opinió, com s'ha explicat. I bé, pensem que és una manera d'assenyalar quina és una mala gestió econòmica i on ens ha dut aquesta mala gestió econòmica. És per això que se fan aquestes marxes. I sabeu que continuarem en tancaments, hi ha hagut una segona onada de tancaments, n'hi haurà una tercera onada de tancaments i sabeu que per al 25 de febrer és quan seran les manifestacions que esperem que siguin molt multitudinàries. És de veres, avui som menys gent que l'anterior assemblea de fa 3 setmanes, així, però jo el que veig és que anem a més. Dilluns estiguérem tancats en molts centres, també els delegats de personal estiguérem tancats en la conselleria, també en altres conselleries, no només en la de Cultura i d'Educació. Anem a més, o sigui, ara estem forts. Hem de veure si això va llarg perquè no és una carrera d'esprint, és una carrera de fons. Hi ha dos tipus de carreres, les que corres molt ràpid 100 metres i ja t'has cremat, que és una possibilitat, i les carreres que són de fons. Esta és una carrera de fons. Ahí sí que coincidís també en el company de l'Este. Aquestes mesures que diuen que eren temporals per 2 anys, anem a veure si són temporals, perquè la pujada de 21 hores en secundària i la reducció de plantilles, aquestes no serien temporals. És una carrera de fons i hem de treballar. I aquestes són ràpidament comptats. També vull deixar torn de paraula i després sentir-vos i dialogar amb vosaltres.